Contes clàssics. Per què els cangurs tenen bossa? Fa anys i panys, abans que el món fos com és avui dia, un vell wombat intentava obrir-se camí entre els matolls. Sóc tan vell. Escolteu aquests ossos. Tant de bo algú em pogués dir on puc trobar una mica d'herba fresca per aquí. Torna cap aquí, trapella! El vell wombat va veure que la mare cangur estava molt ocupada amb el seu fill. Potser el podria ajudar algú altre. Potser aquell amo? Bon amo, em pots ajudar? Ho sento, però tinc coses millors a fer. Busca-te-la tu, l'herba. Llavors el vell wombat va alçar les orelles en sentir com un xiulet. Devia ser una serp. Hola, tinc molta gana avui. Em pots dir on puc trobar una mica d'herba fresca, sisplau? T'ensenyaré on tinc jo els ullals si no t'apartes d'aquí, vell decrèpit i fastigós. El wombat es va disgustar molt. Vell sí que ho era, però fastigós? Això no li havia agradat gens. Llavors, una veu el va cridar des d'un rierol. Jo t'ajudaré, amic meu. Acosta't una mica. Els ulls del wombat ja no hi veien com abans, però l'olfacte li funcionava a la perfecció i el colorava era un cocodril. Gràcies per la teva oferta, però no vull que se'm mengin. Doncs fuig, jo te'n menjaré. El vell wombat va fugir tan de pressa com les seves cametes li van permetre. Ningú és amable ni servicial amb mi. No tinc cap amic al món. Nosaltres serem amics teus. T'ensenyaré on hi ha herba fresca. La mare cangur el va portar fins a una zona amb herba fresca. El wombat la va ensumar i va començar a menjar. Era deliciosa. Gràcies, mare cangur. Has sigut molt amable. La mare cangur va deixar el seu fill a terra i li va dir que mengés amb el wombat, però el canguret només va necessitar una petita distracció de la mare per desaparèixer de seguida. Ai, no! On s'ha ficat, ara? Preocupada es va posar a buscar-lo i es va tranquil·litzar quan per fi el va trobar dormint sota un arbre. Però l'alegria no li va durar gaire. Hi havia un caçador a prop. L'home s'acostava sigilosament al seu fill i al wombat. Malgrat la por que tenia, la cangur sabia que els havia de salvar, de manera que va començar a saltar i a fer cruixir branques i a donar cops a terra. Si el caçador la perseguia a ella, el vell wombat i el seu fill tindrien temps d'amagar-se. Tal com havia pensat, el caçador la va empaitar. I allà que fugia saltant i esquivant els arbres. Però el caçador era llest i no es deixava despistar. Llavors va trobar una cova, s'hi va endinsar, va enganxar l'esquena a la paret i va esperar. La trobaria el caçador? Per sort, va passar de llarg. La cangur va esperar una mica. I una mica més. Només quan va estar ben segura que ja no corria perill, va sortir de la cova i va tornar al camp d'herba fresca. Canguret! Vell wombat! El vell wombat i el canguret van sortir de darrere d'un matoll on s'havien amagat. La mare va abraçar molt fort el seu fill. Gràcies per amagar el meu fill, vell wombat. No m'has d'agrair res, sóc jo. Qui t'ha de donar les gràcies? I aleshores el vell wombat va revelar la seva autèntica identitat. No era cap wombat vell, era l'esperit Bayami. He recorregut el món buscant l'animal més noble de tots. Ningú m'ha volgut ajudar més que tu. Et concediré el que em demanis. La mare cangur no volia cap recompensa, però Bayami considerava que mereixia alguna cosa. Llavors es va adonar de les dificultats que tenia la cangur per portar el seu fill, de manera que per mitjà dels seus poders li va donar una bossa. Fes servir la bossa per protegir el teu petit. La mare cangur es va ficar el petit a la bossa. Certament allà hi estava segur i còmode, i es va posar a saltar amb el canguret que treia al cap. Gràcies, Bayami. És fantàstic! Aleshores es va aturar i el va mirar amb tristesa. Però em sap greu, Bayami. No puc acceptar el regal. I per què no? Ella li va explicar que li sabia greu que les altres mares cangur no tinguessin tanta sort com ella, ni les seves cosines ualabis, ni les seves amigues koalas. Bayami va somriure i li va dir que no s'amunyés, que ell s'encarregaria de totes. I dit i fet, Bayami va donar bosses a totes les femelles de la família dels marsupials i la mare cangur va estar molt contenta. És per això que avui dia els cangurs tenen bossa.